Tac, Amb professor del Jaume I. quins estudis tens? Doncs mira, tinc estudis en història, també en magisteri de primària i en ciències religioses. Molt bé. De quina matèria o assignatura ets profe? Doncs mira, ara actualment soc professor d'història, de ciències socials, geografia i història. En quins cursos? Doncs mira, enguany m'ha tocat un tercer de l'ESO, 2 quarts de l'ESO, un d'ells soc tutor i 2 primers d'edat. Quants anys portes sent professor? Doncs mira, porto sent professor des del 2008. Si fem números, quants anys serien, Núria? 15 anys. No, a veure, 15 No, anys, 15. perquè jo dic que soc del 2008. Doncs sí, uns 15, 16 anys. Sí, 16 anys. Sí. Quants anys portes a l'Institut Jaume I? Doncs el Jaume I, si no recordo malament, seria des del 2014, gairebé 10 anys. 10 anys. L'assignatura preferida quan anaves a l'institut? Doncs mira, estaria malament no dir-ho, doncs era la història. La història. Clar, el professor d'història. L'assignatura que menys? Doncs mira, odiava, mal saber dir, i a més on estem, educació física, odiava. T'agradava quan anaves a l'institut? La història o l'educació física? No, si t'agradava anar a l'institut. Doncs mira, sí, perquè tenies allà relació amb companys, veies amics, veies tot l'ambient, que és bonic, tot aquest ambient d'institut, d'escola, m'agrada molt. I jo el vic encara avui en dia. Molt bé. Has treballat alguna altra cosa? Doncs mira, he treballat també d'administratiu en una empresa, doncs abans de ser professor. I a quin professor digueu? A la professora Lola Pecado. Molt bé, fins aquí l'entrevista.